l'àmbit social i recreatiu, també aparegueren locals socials, societats d'assegurances mútues, cooperatives de consum, associacions i ateneus populars, que suposaren la consolidació d'una cultura popular i obrera, captant i canalitzant les necessitats i les deficiències d'aquesta. Gràcies a aquesta xarxa, la classe obrera catalana va poder ser alfabetitzada. Els ateneus també van ser llocs on les dones anaven a aprendre en igualtat de condicions que els homes. La repressió franquista, però, va afectar extraordinàriament a l'associacionisme català, fins a deixar-lo pràcticament en perill de desaparició. La primera cooperativa de consum a Catalunya es va fundar a Palafrugell, l'any 1864, l'econòmica Palafrugenca. Neix quan un reduït grup d'obrers de la indústria del suro decideix comprar junts un sac d'arròs per repartir-se'l, i van ampliant a altres productes, i neixen altres cooperatives, com l'Equitativa de Palamós. El paisatge dels pobles empordanesos està ple d'edificis singulars dels ateneus populars o casinos. Alguns encara en actiu com el Casino de la Constància, de Sant Feliu de Guíxols, creat el 1851. A la mateixa localitat trobem un exemple d'un model de consum col·lectiu i transformador actual, la cooperativa de persones consumidores La Manduca, en funcionament des de fa més de 15 anys.